Un any més, l'Associació de la Gent Gran de Premià de Dalt ha celebrat el seu acte anual d'homenatge als avis i àvies que compleixen els 80 anys. Enguany, els actes van tenir lloc el diumenge 14 d'octubre durant tot el dia. Pel matí, la ja habitual missa a la parròquia de Sant Pere, a la qual s'hi va sumar la coral primiliana de veus femenines. Posteriorment, la seu de l'associació, a l'edifici de la Benèfica, va acollir la bona tradició del vermut de migdia per a tots els assistents. Per la tarda, a la mateixa seu, al nucli antic de Premià, es va fer un berenar i va tenir lloc l'entrega de plaques als avis i àvies que al llarg del curs vigent celebren els 80 anys d'edat. I, com a tota bona celebració, no va faltar la música per ballar, aquest any amb el grup Sons de Vida. A tota la gent gran de Premià de Dalt, especialment els nous octogenaris, moltes felicitats i per molts anys més.